Què és la liofilització? Ja fa un temps que s'han posat de moda les llaminadures liofilitzades, que són cruixents, més grans que l'original i amb un gust lleugerament més intens. Però què és la liofilització? Aquest procediment, també conegut com a freeze drying en anglès, permet eliminar l'aigua dels aliments. Com? L'aliment es congela i l'aigua que conté es converteix en gel. A aquest nou producte se li aplica calor i el gel passa directament de sòlid a gas, sense passar pel líquid, en un procés que es coneix com a sublimació. Els aliments liofilitzats conserven els nutrients, el gust i l'olor, així que, en certa manera, és com menjar-se l'original. Jo he de dir que aquestes llaminadures m'han agradat bastant. I a tu, les has provat?